i que mou la pilota ara mateix, xiula el senyor Oltra Sáez, arrenca el partit a l'estadi municipal, mou ja l'esfèrica, el conjunt blaurana, que per cert, Pau, avui vesteix de daurat amb la segona equipació. Una equipació que s'estrena avui a l'estadi municipal d'Olot. Té la pilota Serginho Dest, jugant a la banda dreta, perd la pilota al Barça, bona recuperació de Vigues, que tira un túnel a Dest, ho recordarà tota la vida, juga al mig del camp cap a Guillem Terme, que no pot connectar amb Eloi Amagat, perd la pilota. Que sí, és qui ocupa la posició d'abans de Nico, no? D'interior, sí. I Pablo Torre, l'altre, toca la pilota, que sí, Pablo Torre, Torre cap a dins l'àrea, bé, la treu Callís, que estrena dorsal, Callís amb l'11 avui, recordem que portava el 17, la recupera el Barça, el xut directament a fora, molt desviat. I una de les altres peces que s'espera en aquest Olot 22-23 és també la incorporació d'un porter. I ara la jugada personal de Pablo Torre, se'n va del primer, fa la passada cap a Aubameyang, que xuta, batalla, respon bé, envia la pilota a corna. En horitzontal, cap a l'altre costat, on hi ha Eloi Amagat. Eloi tomba el joc a la dreta. Callís, Callís li torna Eloi, Eloi li torna Callís. Bona jugada per banda dreta, Callís fa la centrada per terra, la treu Mica Mármol. Buscàvem ja a Ferran Brugué. La recull Dest. Dest a la dreta, en Torre. Pablo Torre amb Kessié. Kessié que avui debuta, que juga a la dreta cap a Ilias. Ilias amb Kessié fa la centrada, Kessié al segon pal, la rematada al travesser fora. La rematada d'Auba fora, pels pèls no ha entrat. Aquest cop de cap d'Aubameyang al segon pal, bona jugada del Barça per la banda dreta. La controla David Vigues, Vigues enrere cap a Eloi que fa la centrada. La passada és bona, el xut fora! El xut dur i fora, doncs l'hem tingut. Ara potser el sol no apreta tant. No fa molta xafogó, no fa xafogó, sí, sí. Quan hem entrat hi havia gent literalment molla de suor. Així la centrada d'Abde, sense perill, a les mans de batalla. Rescatat, ha jugat a Murri, Urri li torna a Carles Mas, en una zona antinatural l'acabarà perdent, no, la recupera Urri, Urri fa la passada en horitzontal, li torna a dins l'àrea Brugué, Brugué a Murri, Urri amb Carles Mas, fa la centrada amb camp esquerra, el segon pal cap a Eloi Amagat, la controla molt fit, fa la centrada, el primer pal no hi arriba, i ala, la captura Ter Stegen, llàstima. Era una centrada que s'ha anat enverinant cap al primer pal, i atenció ara al Barça. Compte la resposta, pilotada llarga cap a Aubameyang, que fa una vaselina i gol. Gol del Barça, que ha hagut de construir més aviat poc, pim-pam-pum, desplaçament en llarg cap a Aubameyang, el davanter blaugrana ha vist avançat a batalla i amb una vaselina precisa al segon pal ha inaugurat el marcador. El vèrtex entra cap a dins, intenta la rematada a l'esquena de Callís, segon intent per Abde, Abde fa una jugada de qualitat interessant, corna, n'ha tret un corna. Van treure el barret. Segona etapa l'Olot ha madurat, David Vigues. La centrada de Eloi Amagat, la rematada, Carles Mas, pal! El pal! No remata ningú, el pal Carles Mas. El pal Carles Mas, d'esquenes a porteria, pentinant la pilota. Era molt bona la intenció del central banyolí. I la pilota s'ha estavellat al pal i llàstima que després, em sembla que era Iala qui estava més a prop de la pilota, no sí. Hi ha arribat pels pèls, però també era molt bona en segona instància per acabar-la d'endreçar. Vigues en curt i enrere, altra vegada cap a Oriols, el biguetà en curt cap a Jordi Manzano, es pot atrevir amb el xut, no, retalla, acaba jugant amb Brugué, Brugué li torna Manzano, Manzano, penal, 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 penal sobre Manzano, penal sobre Manzano i targeta groga per Mica Mármol, tindrà l'oportunitat la Unió Esportiva Olot des dels 11 metres per empatar el partit en el moment que volíem, just abans del descans. Molt, De seguida, Eloi Amagat ha agafat la pilota i ja està a punt per llançar aquest penal. Un gol que pot ser històric, el té les seves botes Eloi Amagat. 44 de la primera meitat, xuta Eloi Amagat. Bon gol! Migcampista gironí, Marc André Ter Stegen amb una estirada al seu cantó dret, però el xut de l'Oi anava precís, enganxat al pal i ha acabat entrant al fons de la xarxa. És a punt de xiular l'àrbitre, ho fa ara mateix, per tant confirmat. Descans, mitja part a l'estadi municipal d'Olot i el marcador diu que Olot i Barça empaten 1-1. S'ha avançat Aubameyang en una jugada ràpida, passada llarguíssima de Ter Stegen i vaselina d'Auba davant d'Albert Batalla. Era el minut 27, però el 45
i un minut després que Carles Mas envies un cop de cap al pal, de penal, Eloi Amagat ha transformat l'1-1 al marcador. Damunt del terreny de joc ja els jugadors del Barça, ja els jugadors de l'Olot, tot a punt perquè arrenqui la segona meitat i ara tindrem feines, Pau, entre tots ho haurem de fer a conèixer i reconèixer els canvis d'uns i altres. Mira, de l'Olot ja els tinc. A veure, va. De l'Olot entren Ot Serrano, Gonzalo, Forés i Xumetra. I marxen Carles Mas, Eloi, Ferran i Terme. Juga per la banda esquerra, Balde, se'n va de tothom, entra dins l'àrea, el xut de Balde, interceptat per un jugador de l'Olot. Roba la pilota Jordi Xumetra, el problema és que està sol contra el món, haurà d'esperar aliats. Toca enrere cap a Manzano, Manzano Murri, Urri amb Manzano, Manzano a la dreta cap a Callís, control que no és gaire bo, l'obliga a endarrerir metres, a jugar a Mot Serrano. Toca cap a Pedri. Pedri envoltat de futbolistes, filtra una passada cap a Àlex Collado, el control no és bo, prepareix Ansu Fati, el xut d'Ansu, rebotat, si no anava entre els tres pals. Cats, també les forces es noten, el Barça ha canviat tot l'equip, l'Olot només quatre canvis, però mira, atenció ara. Va, bona pressió de la Unió Esportiva Olot, ve Arnau Forés, 2-1, Arnau Forés cap a Xumetra, li ha donat un punt enrere, Xumetra haurà de retallar, intenta el xut amb cama esquerra, mossegat a les mans d'Iñaki Peña. Bé, el tall. Uri Ayala, Ayala jugant a la banda esquerra, podem sortir a la contra amb Forés. Forés avança metres, s'associa a la banda esquerra amb David Vigues. Vigues que crema la poca benzina que li deu quedar, jugada de qualitat, fa la centrada al segon pal. A les mans d'Iñaki Peña, però bona contra de la Unió Esportiva Olot, conduïda per Arnau Forés i acabada amb aquesta centrada que buscava el segon pal de David Vigues. Manzano és un dels que marxen, també Urri, també Ayala. Crits d'Enric Vallès, càntics de fet per Enric Vallès. Quedaria ara sense jugar Blázquez, que podria reaparèixer, veurem si ho fa o no. Compte la centrada dins l'àrea, rematada al travesser. El pal, segon intent, batalla. En dos temps acaba atrapant la pilota. Doncs la primera rematada que ha intentat el Barça al travesser l'ha tingut clara l'equip de Xavi Hernández per marcar el segon. Xavi amb Casador, Casador a la banda dreta cap a Collado. Collado filtra una passada dins l'àrea que pot ser bona. Atenció a Aranda, el xut, batalla. Segon intent per Aranda, que com un imant li va la pilota als peus. El xut, però, ara desviat, directament a fora de banda. El lateral de l'àrea de banda, Collado buscant el corner i el trobarà. El trobarà. Molt bé, Arnau Forés. Primer corner del partit per la Unió Esportiva Olot. I mira, primera pilota que picarà, en aquest cas des de la cantonada, Enric Vallès. Vallès, però, està entestat a jugar en llarg. Centrada cap al segon pal, la rematada de Gerard Batalla. Bona. La treu com pot la defensa del Barça. Però era anava bona. Bé, Era bona, sí. Amb Casador, Casador que vol ser vertical, vol anar cap endavant, intentarà el xut a les mans de Batalla. Doncs el xut des de molt lluny, directament a les mans del porter de la Unió Esportiva Olot. S'ha frenat. No. Mira, ara segueix. Ara segueix. Tímida, Necessita més força, Sí. La segona onada. Ja l'ha vist, la gent ja l'ha vist. Arriba a tribuna, a la onada, doncs marxa Callís per l'altre costat i entra al terreny de joc mig any després el capità Albert Blázquez, que s'emporta aquest aplaudiment. Després d'una greu lesió, ha començat la pretemporada amb la resta de companys, ja ha rebut l'alta mèdica i avui, en el primer partit, ja reapareix el lateral de Besalú. I s'ha demanat fins i tot per xarxes ahir mateix que no hi hagués invasió. Com veus la seguretat per impedir-ho, Pau? Molt difícil. Atenció dins l'àrea al Barça, centrada de Pedri. Es passeja per l'àrea, no hi arribarà ningú. I serà perquè és inevitable. Molta mainada. Sí. I no hi ha tants... Tot i que déu-n'hi-do la presència de policia, de Mossos d'Esquadra, sí que n'hi ha, però de seguretat privada, diguéssim, que envoltin el camp, ara te'ls contaré. No, de fet, si vol haver una invasió de camp i es vol fer ben feta, diguéssim, és impossible d'evitar. Al final són 3.300. Jo crec que sí que algú saltarà, I al final, quan salta algú, salta... No, la gent es veu... Un cor de saltar, sí. Atenció, ara que hi ha un forat molt gros a la defensa del Barça, Pedri tot sol davant de Batalla, bé batalla, que li roba el gol a Pedri González.
Molt bé, Albert Batalla. Pedri veia el gol fet davant de Batalla i Batalla s'ha estirat de manera perfecta per, sense penal, treure-li la pilota i evitar l'1-2. I ara s'avisava per megafonia que la gent no saltés al final del partit. Atenció a l'atac del Barça, juga Collado. Collado a la dreta. Ataquen els Laurana, jugava Aranda, Aranda amb Collado, Collado amb Pjanic enrere, Pjanic en horitzontal i en curt cap a Valle, que va per terra, falta Dot. Falta Dot Serrano, pilota pel Barça, pilota aturada. És molt bona, sí. La posició és bona. Ivan Enric Vallès, s'ha canviat la samarreta. A més, és centrada, que tant pot xutar un dretà com un esquerrà. Sí, sí, a uns 6 metres de la frontal. Aquesta pilota col·locada per Ansu Fati. És qui l'està mimant més. Mentrestant, se situa la tanca defensiva de l'Olot, formada per 3 homes. I veurem aquest xut d'Ansu Fati. L'àrbitre ha xiulat, Ansu Fati s'ho pensa i s'ho repensa. El xut d'Ansu Fati a la tanca defensiva. El xut d'Ansu a la barrera. Juga a l'esquerra cap a David Vigues, ara més a prop del mig del camp, però arrenca la moto davant d'Àlex Collado. Encara David Vigues fa la centrada, topat amb les mans d'un jugador del Barça. Ai, ai, ai. Són, sí, sí, és falta lateral favorable al conjunt olotí. Ivan Enric Vallès. Llàstima que des d'aquí xutar, no ho crec, però la pot penjar perfectament. Està a prop del vèrtex de l'àrea, situada a la zona lateral. I al costat de la pilota, exacte, banda de Vallès i Aixumi. Veurem qui acaba executant aquesta falta, que pot ser una bona oportunitat per la Unió Esportiva Olot per el minut 42. Ja són minuts de Mànix Mandiola. Marcar el gol de la victòria, com estem acostumats. Xumetra prova el xut directe, Iñaki Peña treu la pilota com pot, la pilota encara dins l'àrea, serà per Aymar, Aymar enrere per Gonzalo, que ha provat el xut, la treu la defensa del Barça, la treu la Tranyina. Quina llàstima, i torna el conjunt olotí, el xut des de lluny, el pal! Eric Vilanova al pal! Corna. El xut d'Eric, l'ha tocat algú perquè acaba corna, i mira com acabarem Iñaki, el partit, eh? Sí, sí, Iñaki Peña. Mira com acabarem el partit. Increïble, tu. Olot, Olot a l'estadi, falten 2 minuts i l'Olot busca el gol de la victòria contra el Barça. Gol i invasió directa. On s'ha de firmar? Servirà el corna Enric Vallès. Camp esquerra. A la dreta de la porteria, centrada cap al segon pal, amb el cap Vigues fora! La cirereta que li faltava a David Vigues, eh? La rematada de cap. A tot arreu. I com l'ha tornat a posar Jordi Xumetra en el primer corn, eh? Ens han centrat molt a la rematada, però com la posa Jordi Xumetra. Bueno, ja ha anat bé, eh? Acabar a dalt. Sí, sí, sí. Perquè ara mira la gent, ben animada. Hem fet 2 pals, eh? Amb el cap Carles Mas també, i ara Eric Vilanova. Ells també han fet sí, 2 pals. Però tampoc ens guanyen a pals. No, no. Firmem l'empat a pals, eh? I ara qui busca el corn és Ansu Fati, que el troba. Corna des de la dreta de la porteria d'Albert Batalla. Jo el firmo, eh? La pilota encara és per l'equip visitant. L'àrbitre es posa el xiulet a la boca. Final a l'estadi municipal. 1-1. I la història sempre dirà que la Unió Esportiva Olot va plantar cara contra el Barça fins al punt d'empatar-hi. I la història també dirà que el Barça no va poder amb la Unió Esportiva Olot. Primer partit de pretemporada de la 2022-2023 i l'Olot ha donat la cara, l'Olot ha competit, l'Olot ha demostrat que tot i fer molt poc que s'està entrenant, tot i ser 13 de juliol, tot i tenir un rival de la màxima categoria, del màxim nivell a davant, ha sigut capaç de competir i d'arribar al final viu. 1-1 al marcador, un marcador que dignifica encara més la Unió Esportiva. La Unió Esportiva. Estic al costat d'un dels homes del partit, David Vigues. Encara tens gasolina o què? Bona tarda, encara van 2 carreres.